Quina és la seva opinió sobre Blasco Ibáñez? Quan tant s'allarguen l'avinguda, millor. I si pot ser que passi per el cavall. Com ho dic? Que no me la pots robar. Tinc una pena activa. Està bé. Està bé. Sí, sí. Carmesí. Objecte de desig de Tirant lo Blanc, de Joanot Martorell. Sobre la sala. La façana ja està fet una esclar. Tinc una pena activa. No, li preguntava per un escriptor, no la vinguda. Una pena tan teva. No dejarán, no, de considerarnos un estereotipo nunca. ¡Imbécil! ¡Calla ya o te parto el ala! Mírala, es la mai marquesina. Bueno, aparte eso, una pena tan teva, que no me la pots robar. Bueno, ¿qué ha pasado? Una pena tan teva que es más fonda y que la mar. Si la pena em pena el mar. La mar aguanta la terra m'ha d'aguantar i per no fer tanta pena. Això és de l'Orca.